Pas de dos, pas de deux, és aquell pas tradicional típic de la dansa clàssica en què ballen un home i una dona, un ballarí i una ballarina, i l'home acostuma a tenir un paper de porta a la dona, l'aguanta perquè la dona pugui fer unes quantes accions molt atractives. Però en aquest cas, pas de deux em serveix per trencar amb això i per fer una metàfora en el sentit de que gènere i dansa comparteixen escenari. I per això vaig posar aquest pas a dir que sortirà en altres moments. Lògicament és agrair en primer lloc a la Patrícia tot el que em va ajudar a tirar endavant. Haig de dir-vos que la sortida de l'enorme quantitat d'informació que jo anava acumulant va ser una trobada amb ella en la qual em va dir: converteix el treball en una frase curta, converteix el treball en una frase una mica més llarga i converteix el treball en un paràgraf. Això m'ha obligat a una síntesi enorme i em va descobrir què volia fer. Ella ho va acabar de reblar fent-me uns dibuixets que no us ensenyo, perquè són molt bonics, dient-me que havia de fer el càlcul, que tenia ja tots els ingredients i havia de fer el càlcul. Tot això em va ajudar moltíssim, i lògicament la manera que em va esperonar. Per tant, li agraeixo moltíssim tot el que m'ha ajudat a tirar endavant el treball. I vull agrair també en aquests moments a tots els professors, professores i companys i companyes del BOC, perquè són imprescindibles. No s'arriba aquí sense professors i professores, però també sense companys i sense companyes. I vull dedicar aquest treball a aquests 5 anys de la meva filla, que és estudiant de dansa, i que fa molts anys que balla en tot tipus de dansa, des de la tradicional fins a la contemporània, i que m'ha acompanyat en tot el trajecte, però també a la meva companya i al seu fill, perquè m'han donat el temps que els he pres. I en representació de tots els que m'han ajudat, professors, investigadors, etc., voldria dedicar aquest treball també a agrair a una investigadora mexicana que es diu Mercedes Tortajada Quiroz, que té un llibre que se'n diu Género i Danza, que jo vaig estar intentant buscar per tots cantons i no vaig trobar, el vaig demanar a la Universitat Autònoma de Mèxic i no el vaig aconseguir. Vaig enviar un correu a una adreça que potser era seva, però enlloc parlava de Tortajada i de México, i al cap de 48 hores tenia el seu mecanoscrit en format Word de la segona versió revisada del seu llibre, cosa que em va absolutament sorprendre, perquè el normal és que m'ho hagués enviat en PDF, per exemple, o que em hagués enviat l'adreça d'una editorial. Em sembla, ha sigut, jo crec, una de les coses més maques que he viscut amb aquest treball, i per tant que indica la generositat de tants i tants professors i professors investigadors a l'hora d'estimular a un altre que s'hi pot posar una mica, encara que tingui l'edat que tingui. Bé, haig de dir-vos que aquesta presentació no és exactament una presentació que vaig fer conjuntament amb la memòria, sinó que és una presentació lleugerament modificada per fer-la una mica menys acadèmica i més divulgativa. En tot cas, la presentació hi ha aquests apartats: objectius i justificació, marc teòric, metodologia, dades de recerca i conclusions. Vaig una mica accelerat, però és que hi estic. El treball partia d'unes ganes que jo volia des de feia molt temps de tractar el tema de masculinitats i feminitats. Llavors no sabia el tema de gènere, masculinitats i feminitats. I sempre m'havia inquietat saber què era això. Per què els homes eren masculins, per què les dones eren masculines, i què comportava ser una cosa i l'altra, i d'on venia i on anava. Em tenia molt inquiet. Fins que vaig descobrir el gènere, amb gèneres i contemporaneitats, amb la Patrícia i tots els companys i amb els professors que van fer els mòduls, professores que van fer els mòduls. Però per tant volia fer un treball sobre això. Però necessitava un medi on aplicar les comunitats i feminitats, gènere. Atès que la meva filla m'havia parlat d'un professor d'història de la dansa que feia sortir molt sovint el tema dels homes i les dones a la dansa, doncs i atès que això em permetia treballar conjuntament amb la meva filla, i anar a classes conjuntament amb ella, matriculat, l'Institut del Teatre, no duien, sinó matriculat, vaig decidir fer el tema de la dansa, del gènere i dansa. Aquesta seria una de les preguntes, un dels objectius essencials del treball. El gènere, això que, per resumir-ho, en podríem dir allò que s'espera d'un home i una dona en funció del sexe anatòmic, allò que és el sexe assignat, allò que és un sexe culturalment assignat, per tant un comportament que
l'entorn, la cultura, la història, la manera de ser, la ideologia dominant atribueix a un home i una dona en funció del seu sexe anatòmic i acaba convertint-se en un comportament estereotipat i en un comportament lògicament forçat i imposat. Això, els estudis sobre el gènere, la lluita per la igualtat, havien influït en una manifestació artística tan corpòrea com és la dansa, probablement la manifestació artística més corpòrea de totes, aquella que l'instrument per realitzar-nos el cos. Forçosament havien d'haver influït en l'evolució de la dansa. M'interessava aquest tema. Però m'interessava i a continuació em deia, però això ho han relatat els historiadors? Aquesta visió dels homes i les dones, dels ballarins i les ballarines de la dansa, amb el seu cos, amb aquesta concepció estereotipada, tòpica dels cossos masculins i femenins de la dansa, això ho han relatat els historiadors. M'interessava això. Fins i tot, hi ha una praxi de la dansa que va més enllà dels estereotips masculins i femenins, allò que us deia abans del pas de bé, l'home fent l'home que aguanta i la dona fent uns gestos bonics, va més enllà, etc. I finalment, ho resumeixo, quin ha estat el protagonisme de la dona en tot aquest procés de la dansa? S'ha deixat sotmetre sempre i fer aquest paper subordinat a l'home? Pensava que, i és cert, és així, que encara hi ha pocs treballs sobre historiografia i praxi de la dansa des d'una perspectiva de gènere, tot i que amb el temps hi ha anat descobrint que sobretot hi ha molta literatura anglosaxona, però també comença a haver molta literatura en castellà, menys en català, sobre dansa i gènere, i per tant que hauria d'haver contribuït, encara que si fos des d'un punt de vista d'un treball final de grau. I d'altra banda, l'interès que considerava que era social era jo vull posar el meu gra de sorra en la lluita per la igualtat, per la visualització de la dona, per la igualtat homes i dones, vull complir aquest gra de sorra i des de treball final de grau puc intentar-ho aconseguir. Sembla que he de córrer molt. Em salto el marc teòric. Perquè veieu que el marc teòric abasta temes de gènere, temes d'antropologia, temes d'historiografia i temes de praxi de la dansa. Però encara que me'l salti, voldria que tinguéssiu present aquesta frase del Roberto Fratini, que és el professor que vaig tenir d'Història de la dansa, conjuntament amb la meva filla, d'Història de la dansa moderna i contemporània, perquè em sembla que és l'essència del marc teòric, l'essència del qual podia partir. En la història, i quan estem parlant des dels temps, dels inicis de la història, la dona, en ser condemnada al seu cos, exclosa del poder, de la cultura, de la força, el seu cos esdevé la base del seu discurs polític, només el seu cos. La dansa, l'expressió corpòrea, és el llenguatge del desesclòs del llenguatge. Jo vaig prendre nota d'aquestes frases quan donava les classes, quan la rebia, i em va semblar que era una frase fantàstica, que era el moll de l'os del que jo volia treballar. La metodologia també pitant, volia aquestes dues coses, conèixer les causes del que estava analitzant i cercar-ne el sentit del que estava analitzant, conèixer i cercar el sentit. Això estava documental en quant als objectius, dels fenòmens socials i donar-los sentit. La bibliografia va ser, en segones fonts, va ser documental del treball, però també converses amb professionals de la pedagogia, etc., tal com diu aquí, i assistència a moltes activitats dansístiques que m'han fet immergir-me en aquest món que per mi era totalment desconegut fa un any, excepte les vivències amb la meva filla. Què he anat trobant en aquesta recerca? La recerca ha estat la lectura d'un centenar entre llibres, conferències, publicacions d'articles de la revista, videoconferències, etc., que es posen en moments perquè era una bogeria. Què he anat descobrint? Les primeres danses històriques, per tant estem parlant de Grècia, Roma, Mesopotàmia, Egipte, comencen ja a albirar-se, a veure's que hi ha un paper de la dona i de l'home en funció d'aquest sexe atribuït, d'aquest sexe atorgat culturalment, gènere, no del sexe atribuït, per dir-ho d'alguna manera. I aquí em va fer crear un discurs per mi, diferenciar les danses del que em vaig dir danses de la naturalitat de les danses de la culturalitat. És un invent, Les danses de la naturalitat serien, per exemple, les danses, com ho entendre, de la prehistòria, d'exclusos de pintures rupestres, en què entenc que aquelles manifestacions d'homes i dones, moltes vegades manifestant-se clarament com a homes i dones en quant al dibuix,
difícilment es pot trobar un aspecte de gènere aquí, sinó un aspecte de naturalitat, mentre que l'aspecte de culturalitat és quan estan ja culturalitzades les conductes i per tant de gènere. Per tant, així diferenciava danses de la naturalitat i danses de la culturalitat. En unes hi ha una representació de les funcions que es desenvolupen naturalment i una altra una representació de les funcions que són atribuïdes culturalment. Vaig llançar-me amb això i em va servir per tirar endavant. Un exemple. Com veieu a la imatge en blanc i negre, són pesadors, el senyor amb una actitud gairebé més de torero que de ballarí, aguanta amb tota la solemnitat masclista a la noia, a la ballarina, que fa un pas molt difícil, aguantant-se les puntes. Aquí consideraria que hi ha clarament una dansa culturalitat, una dansa que hi ha una atribució de gènere, un rol de gènere entre una i l'altra. Si us fixeu en l'altra és la dansa fàl·lica, del jaciment de Pugall, Lleida, d'uns 6.000 del Mesolític, 5.500-6.000 abans de Crist. En canvi, veu les dones molt representades com a dones pels seus pits, per tant, amb una probablement relació amb la fecunditat, i un senyor amb el fal·lus ben presentable, per tant, que també podria ser una vinculada a la fecunditat o un desig de fecunditat. Jo no entenc que això sigui forçosament una representació de gènere, una representació que hi ha una atribució cultural als uns i als altres, sinó que hi ha una representació natural. Però ho vaig deixar així i em va servir per tirar endavant el treball. He anat massa ràpid. Hi ha un treball molt extens d'anàlisi de la història de la dansa, fonamentalment des del segle XVI fins al segle XX, que no us puc detallar perquè seria molt llarg, però en tot cas l'essència d'allò que us podria dir és a partir d'un moment determinat, fonamentalment el rei Sol, Lluís XIV de França, que també era ballarí, va decidir professionalitzar la dansa, va decidir despopularitzar-ho, per dir d'alguna manera, el poble va seguir ballant pel seu cantó, i va sentar les bases del que seria després el ballet romàntic. En el ballet romàntic clarament hi ha atribuïdes uns rols molt masculins als homes, molt femenins a les dones. No hi entro, però seria molt extens. A la dansa, per resumir-ho, la dansa romàntica es consoliden els trets canònics dels rols estereotipats homes-dones que veiem en les danses clàssiques aquestes que representen fonamentalment el Liceu o el Coliseu, una mica menys sobretot grups de russos. Patins fantàstics, no hi ha una altra cosa que sigui absolutament meravellós. Hi ha una altra cosa que es descobreix en analitzar la història de la dansa, sobretot gairebé a partir del romanticisme o a partir del rei Sol. Clarament s'utilitza la dansa per transmetre valors. A part de transmetre com ha de ser una dona, com ha de ser un home, com s'ha de comportar i manifestar un home, com s'ha de manifestar i comportar una dona, i el ballet clàssic ho estereotipa perfectament i ho mostra perfectament, hi ha una transmissió de valors. Com és aquesta transmissió de valors? Doncs si analitzem diverses danses d'aquestes clàssiques romàntiques, doncs Giselle, el Llac dels Cignes, el Trencanous, la Bella Dorment, veurem que allò que expliquen aquestes obres es corresponen exactament als valors socials sobre la parella, sobre l'amor, sobre les relacions home-dona, sobre el poder de l'home, sobre la submissió de la dona, clarament. De tal manera que abans de l'època romàntica, l'època anterior, molts ballets estan basats en literatura d'aquell moment i és literatura que transmet aquests valors. Per tant, potser la descoberta essencial és els poders dominants utilitzen la dansa més arreglada, la dansa més perfecta, la dansa més bella, en aquest cas la dansa romàntica, el ballet clàssic, per transmetre valors, els seus propis valors, els valors dominants i per transmetre allò que volen que sigui, que es manifesti l'home i la dona. Tot i això, sempre més enllà dels valors dominants, hi ha transgressions d'aquests valors. Hi ha actuacions
que trenca aquests valors. Aquí tenim uns petits exemples. Veieu una diapositiva d'un senyor bisbe que puja a l'escenari per tal de foragitar unes ballarines que havien anat més enllà del que els corresponia en funció del text del ballet. Si veieu a l'altre cantó, aquesta en blanc i negre, uns senyors, aquí diu a pip at the party with Q, és a dir, un pipa, amb la part, el part era la ballarina, amb la Q, la queen, la reina, que dalt a l'aixecar aquell, en un cor, en el xafra. Què fa aquest senyor? Observar, a veure què veu d'aquesta Maria que aixeca la cama. Però de sota podeu veure un bisbe, aquest senyor, els dos bitllets aquí, el veure, tens aquí, que més enllà que les faci fora en un altre moment, aquí també observa les belleses d'aquesta senyora. Això va portar a tota la teoria del que es diu la male gaze, és a dir, la mirada, traduït suaument seria la mirada de l'home, però en realitat jo ho he traduït com la mirada del masclista. La male gaze és una expressió progressiva, i és això, la mirada de l'home per tal de veure les belleses femenines. M'estic perdent. Però en tot cas, un resum. Malgrat tot això, malgrat aquesta voluntat dels poders dominants de transmetre un determinat valors, malgrat les contradiccions que poden existir que veiem entre els bispes, etc., hi ha dones que comencen a trencar amb aquesta intent de supremacia masclista i de domini i de submissió contra les dones. Per exemple, la Marie Salé, la Marie Tamar, com sembla que es diuen, l'una i l'altra comencen, per exemple, una a modificar i a retallar les seves faldilles, que heu vist abans que eren molt llargues. Per què? Per ensenyar les cames? No. Per poder saltar millor, per poder fer un art millor, per poder adquirir més tècnica, per poder aprofundir molt més en les expressions dancístiques. Una altra també es treu les sedes i la Marie Salé concretament per posar-se una túnica senzilla i gens ostentosa per poder també ballar amb més comoditat, trencant l'estereotip del academicisme romàntic. Són dones que elles voluntàriament decideixen no sotmetre's a la voluntat, diguem, masclista dominant. Salto, perquè hi haurien moltes coses. Hi ha un entremig, finals del segle XIX, principis del segle XX, apareixen el que se'n diuen les pioneres. En realitat, aquestes altres que us he dit davant, la Marie Tamar o la Marie Salé, ja eren pioneres. Però les que es diuen pioneres són tres dones nord-americanes que trenquen totalment amb la dansa clàssica i inventen el que en alguns manuals en diu la dansa lliure, la dansa moderna, però alguns en diuen la dansa lliure, que sembla una expressió molt interessant. Són, no em salto coses, són doncs la Isabel Duncan, que segurament heu sentit parlar, la Loie Fuller o la Ruth St. Denis. Aprofiten tota una situació als Estats Units d'enaltiment del cos, també és agressiva amb Europa, de convertir la dansa en una expressió de llibertat, la dansa entre les universitats, etc. Aprofiten tot això per manifestar-se. Curiosament són tres dones i curiosament el que creen són solos. Bàsicament són solos, no són obres per un cos de dansa, sinó són solos. I són elles lliurement que s'atreveixen a començar a fer bolos solos perquè els mons de Déu es diuen als Estats Units. És un pas fonamental que canvia transcendentalment la trajectòria de la dansa. Són dones amb consciència feminista, algunes estan vinculades al moviment anticotilla, per exemple, o al moviment de reivindicació, dels primers moviments de reivindicació feminista i de valors progressistes. També diu al final que hi ha una relació moltes vegades amb moviments dancístics i moviments artístics. Les revolucions a la dansa han passat pel dadaisme, per l'expressionisme, per la Bauhaus, etc. Tingut, però ho avanço perquè seria... Però és la idea, finals del segle XIX, principis del segle XX, tres dones nord-americanes a partir de l'herència que tenen, trenquen amb l'academicisme i amb la manca de llibertat de la dansa clàssica i vinculant-se al moviment feminista, però també vinculant-se a les avantguardes, creen una nova dansa, una dansa lliure. Bé, aquest és un petit homenatge a 5 dones, la Isabel Duncan, la Loie Fuller, la Ruth St. Denis, la Doris Humphrey i la Martha Graham,
Doris Humphrey i la Martha Graham són ja del segle XX, clarament, mentre que els venen del segle XIX. És un petit homenatge a 5, però són moltes més. La quantitat de dones que són innovadores a la dansa és enorme. Una altra cosa és que no es relati per part de la historiografia. Si abans us deia que estava relacionat amb la avantguarda, si abans us deia que parlant sobretot de principis del segle XX i finals del segle XIX, en la continuació del segle XX, cada vegada que hi ha hagut una empenta important en la lluita feminista, en la lluita per la igualtat, anys 60, anys 80, etc., hi ha un canvi en la dansa. La dona agafa un protagonisme en la creació i intenta pujar a l'escenari. Una altra cosa és que, malgrat això, l'home és qui acaba decidint qui puja a l'escenari, qui dirigeix els cossos de dansa o les companyies de dansa, qui dirigeix les institucions dansístiques, etc. Ho dic en un altre lloc, però en tot cas em surt ara. El gènere en la dansa al segle XX no s'expressa tant amb les formes estereotipades de rols masculins i femenins com en qui decideix a la dansa. A la dansa moderna, que es trenca molt amb aquests estereotips, hi ha una expressió molt més lliure del ser masculí i femení, home i dona, masculí i femení ho deixarem perquè és molt complicat, home i dona, persones, però en canvi qui domina i per tant qui té l'espasa del gènere és l'home en el marc de les institucions, siguin polítiques o administratives, en el marc de la direcció de les companyies, en el marc de què són les seves obres com a coreògrafs les més representades i no tant la de les dones. Això més o menys és el que es diu aquí. En tot cas, sobre tot això hi ha una revolta també. I moltes vegades aquesta revolta ve protagonitzada per homes. Us posaré, hi ha unes imatges del senyor amb el ballarí i la ballarina, posicions molt clàssics, d'una gran bellesa, però això, ell fa de porter, es diu porter, tècnica, es diu que la porta. A dalt veieu un pas a dos, però per part de dos homes, que pertanyen a una companyia que es diu Trocadero, que està composada només per homes, i que fan totes les representacions de ballet clàssic en versió, homes. Però sense, per exemple, amb puntes. Puntes són aquestes sabates que permeten treballar, aquestes sabatilles que permeten ballar de punta. Cosa que és molt difícil, però ho fan exactament com ho farien. Els homes normalment no porten de puntes, les dones. I a baix, per tant, seria una altra manera d'enfrontar-se a aquest estereotip del ballet romàntic, del ballet clàssic, i a baix veieu un pas a dos, concretament del Llac dels Cignes, que és una de les obres dansístiques més clarament estereotipades, tòpiques, en per masculí i femení, bellíssima, en què la parella són dos homes. I l'amor entre el cigne i la princesa o el príncep són dos homes. Concretament és d'un Matthew Bourne, que ha fet diverses obres en aquest sentit. Per tant, hi ha una revolta, no només protagonitzada per dones, però sobretot protagonitzada per dones, per part d'homes també per trencar amb aquests estereotips. Uns exemples, no? En un cantó, doncs, allà, crec que això és del Llac dels Cignes, el príncep, la cignesa, amb totes les cignes al voltant, i el mateix aquí, però només amb homes. A baix hi ha el pas a 4, aquell famós de Llac dels Cignes, bé, doncs això representat per les ballarines, preciositat fantàstica, i representat d'una manera molt diferent, fantàstica, impressionant, per part de ballarins també, amb una coreografia de Matthew Bourne. Jo crec que m'ho salto tot això perquè no arribo, oi que sí? Altres formes de dansa contemporània, com podeu veure, tant l'un com l'altre, homes i dones fan els mateixos passos, no hi ha distinció, no hi ha protagonisme masculí i femení, etc. En resum, les dades la recerca
em va permès tot això, veure la presència de les dones, veure el protagonisme de les dones, la dansa no és només cosa de dones, etc. Més o menys això que us he explicat amb un cert desordre. Hi ha moltíssimes conclusions que us llegeixi, des de la qüestió de la dansa a l'estudi de gènere, l'expressió de l'Olster, com deia, usada com a objecte de desig per part de les forces del domini masculí, els moviments transgressors de tot això estan protagonitzats per dones, però també de la mateixa manera, i aquesta no recordo qui és l'autor però em sembla fantàstic, de la mateixa manera que la dansa pot ser una eina de transmissió de valors negatius, reaccionaris, en contra de la igualtat, la dansa, el llenguatge del cos, es pot convertir en eina per tot el contrari, per lluitar a favor de la igualtat. I és veritat, hi ha moltes obres que així ho expressen. Acabo amb això. Aquesta és una obra d'Abbé Matisse, que és una dansa, que li va demanar un mecenes rus el 1909 per decorar les seves sales de, no sé si de Sant Petersburg devia ser, i no pas de Moscou. Fixeu-vos, hi ha 5 dones ballant juntes en un cercle, amb tota la combinació que implica el cercle, tot el tema de la dansa, més a tota la sardana. I fixeu-vos, això és un esbós, un primer esbós, que es guarda al MoMA i és de 1909. Fixeu-vos aquesta altra. Què hi ha al segon? Matisse va treballar molt amb un grup que se van dir els ballets russos, de Diaghilev, a París, als anys 10, que ens va posar molt en la dansa, com molts altres artistes, aquell grup concretament, que van ser molt dinamitzadors d'una estètica diferent, de molt d'avantguarda. Matisse va tenir temps de reflexionar sobre la dansa. Entre aquí i aquí hi ha 5 persones, però aquí hi ha 5 dones. Aquí hi ha una barreja de dones i dones. Per què? Perquè va descobrir d'altres coses, que la dansa no era només per dones, no era només expressió de feminitat, sinó que la dansa podia ser una eina de treballar conjuntament, solidàriament, entre el cel i la terra, les persones, junts, homes i dones, junts, sense cap distinció, per això estan junts. Per tant, l'objectiu, en realitat central del meu treball, era descobrir, des de la perspectiva de gènere, la realitat de les dones i dels homes a la història de la dansa, i que això hauria de col·laborar a obrir un escenari, un món, on tothom pogués ballar, viure, d'acord amb la seva més íntima, sincera i lliure identitat. Aquest ha estat el que he intentat amb el meu treball. Moltes gràcies. Ha estat molt sentit, no? Una presentació molt sentida. Gens desencaixada. También has dit tot el que havies de dir, no? Gràcies. Moltes gràcies. I felicitats a la directora també, Patricia. Gràcies. Sí, bueno, us ho perdeu vosaltres, ja ens veiem, Oriol. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.